una enorme part de les dificultats que tenim per organitzar, per desfermar i per donar una sortida a l'energia acumulada després d'anys de retallades, d'agressions contra el conjunt de drets socials, de desballestament dels serveis públics, d'empobriment de la població, que molta gent es pregunta i com és que la societat no es mobilitza més encara del que s'està mobilitzant? Com és que no hi ha un aixecament popular davant d'una situació tan extrema d'injustícia i davant de tants atacs? El problema té a veure amb aquesta perspectiva política. Té a veure amb la necessitat que des de l'esquerra social i política s'articuli un horitzó creïble de sortida i d'alternativa a una mobilització social. Estem en un moment d'una triple crisi, no? Del contracte social, dels elements territorials, de la vella política, que ens situa en un període fundacional i crec que tenim el repte d'omplir de continguts, d'omplir de mobilitzacions i d'omplir de continguts aquest període fundacional en el que estem. Diguem-ho clar, la superació del capitalisme. Avui sabem clarament que no hi ha cap element de possibilitat de fer compatible la lògica del capitalisme amb la lògica democràtica, jo diria ni tan sols amb la lògica de la vida. No? En segon lloc, el motor que significa desencallar el conflicte entre Catalunya i l'Estat exercint el dret a decidir. Un dret a decidir que ha de ser plural, que ha de ser inclusiu i que l'hem d'omplir de continguts socials, però que no podem obviar de cap de les maneres, perquè si no volem que es cronifiqui el problema nacional en el centre de l'agenda política, l'hem de donar una solució democràtica. També i amb la mateixa força avançar cap a noves lògiques de produir, més cooperatives, més ecològiques, més verdes, més vinculades a les necessitats de la gent i molt important també una societat i una economia que volem lliure de patriarcat, que volem definitivament superada la dominació de gènere que ha estat inscrita també en la lògica de les últimes dècades i del nostre model de desenvolupament. Ara fa 15 dies hi hagueren eleccions a Alemanya. L'endemà, reflectint els resultats, La Vanguardia deia Merkel arrasa. Escolta, què vol dir Merkel arrasa? Però quina ximpleria és aquesta? Merkel arrasa. Agafem, sisplau, els vots que ha tingut la senyora Merkel, comparem, per exemple, el Partit Socialista, els Verds i allò que a Alemanya en diuen Die Linke, i superen els de la senyora Merkel. La senyora Merkel ha quedat desacreditada i, malgrat tot, regirà els dominis d'Europa per desgràcia nostra els propers anys. Per què? Per això, perquè ens falta unitat. I, per tant, la idea primera és veure si som capaços de generar algun procés unitari entre totes aquelles forces d'esquerra que entenem que una transformació és necessària. Que la unitat és l'únic que ens pot fer triomfar i, a més, si ho fem bé, tenim majoria. I si tenim majoria, doncs es tracta de la confegim. I aquesta és la primera part de la nostra acció, veure de quina manera anem generant ponts entre persones, entre moviments i entre partits per al moment en què es presentin les properes eleccions al Parlament de Catalunya, que si no s'avancen, com vosaltres sabeu, serà l'any 2016, doncs es pogués configurar aquesta candidatura. Però mentrestant queda molt camí per córrer. Jo dic sempre que el que hauríem de fer és una triple revolució pacífica, agafant el significat de la primera accepció que diu el diccionari de la revolució, que ens diu que és una acció o efecte de revolver o revolverse. I aquesta triple revolució ha de ser una revolució social, ha de ser una revolució democràtica i a Catalunya també ha de ser una revolució nacional. Hem de donar a aquesta democràcia un contingut real, és a dir, la democràcia no pot consistir en poder votar cada 4 anys, jo vull poder decidir-ho tot i per poder decidir-ho tot necessito un sistema democràtic en condicions que és el que proposem. El dret a decidir, el conjunt de la classe treballadora l'hem de veure com una oportunitat per a la nostra classe. Una oportunitat per construir una Catalunya diferent, una oportunitat per construir un estat diferent i una oportunitat per construir també una Europa diferent. Nosaltres sols podem aconseguir poquetes coses. La coalició, tal com està avui, segurament tindrem algun diputat més o segurament podem tenir algun regidor més, però això no és suficient per poder transformar una societat que no ens agrada. I en aquest nou espai ha de participar, evidentment, les organitzacions polítiques que defensem un altre model de societat a Catalunya, han de participar els moviments socials i les mobilitzacions i ha de participar també amb molta veu i amb molta força el sindicalisme de classe. Hem d'abandonar aquells sindicats que
que funcionen gairebé com a gestories de serveis i hem de passar a la reivindicació de drets perquè també són una peça fonamental en la construcció d'aquest nou espai.